Anem a veure un dels períodes més convulsos de la història d'Espanya. Doncs això va ser el segle XIX a Espanya, un cicle gairebé infinit de conflictes interns. Tot plegat arrenca el 1807. Amb l'excusa d'atacar Portugal, Napoleó va invadir Espanya per quedar-s'hi. I el poble va reaccionar. El 2 de maig de 1808, Madrid es va aixecar en armes. Però la guerra contra els francesos va destapar una altra guerra, la de les dues Espanyes. Enmig del caos, a Cadis neix la primera Constitució, un document absolutament revolucionari per a l'època. El 1814 torna el rei, Ferran VII. La gent l'aclamava, l'anomenaven el desitjat. La seva primera decisió, carregar-se la Constitució i restaurar el poder absolut. Així, de cop. I a partir d'aquí, un cicle de bogeria, repressió, un breu govern liberal i més repressió. La mort del rei obre un nou capítol, les guerres carlines, una lluita pel tron. Per intentar aturar aquest caos, el polític Cánovas del Castillo va dissenyar un nou sistema. L'invent es deia torn pacífic. Dos partits s'alternaven al poder, però tot era un gran frau. I la clau de tot plegat era el cacic, el peix gros local que controlava els vots. Però aquesta estabilitat de feireta no podia amagar la realitat, una debilitat que aviat es faria evident. I el 1898 arriba el cop de realitat, la guerra contra els Estats Units per Cuba. La derrota va ser fulminant i humillant. Adeu a Cuba, Puerto Rico i les Filipines. Davant d'aquest desastre, intel·lectuals com Joaquín Costa van fer un diagnòstic clar. Calia escola i rebost. Escola perquè l'analfabetisme era brutal, més del 60% de la població. I rebost perquè el sistema era d'una injustícia total, sobretot amb els més pobres. El millor exemple, les quintes. Els rics pagaven per no anar a la guerra, els pobres a morir. El 1909, la metxa es va encendre a Barcelona per una nova guerra al Marroc. Va ser la setmana tràgica. Vagues, barricades, esglésies cremades i una repressió militar brutal. El segle XIX va acabar, però els seus conflictes no. Les ferides seguien obertes i sangrarien al segle XX.